Jo soc el Gerard Muñoz, soc consultor informàtic que treballo des amb el Departament de Sistemes de l'Institut de Cultura de Barcelona. Gràcies a Coeli per convidar-nos. A mi em toca parlar de per què garantir la interoperabilitat ha estat, diguéssim, la nostra obsessió en el disseny de les eines informàtiques que ens han permès documentar i difondre les diferents col·leccions dels museus de l'Ajuntament i d'altres tipus de fons patrimonials. L'ICUB, com molts de vosaltres sabeu, és la institució responsable de conservar i difondre les col·leccions dels museus municipals de Barcelona. I en el marc de la difusió digital, l'ICUB manté 9 catàlegs en línia, té més de 110.000 objectes publicats que reben un total de 2.000 visites mensuals. Per tant, no estem parlant només de mantenir i gestionar un museu, com molts dels casos que s'han explicat avui aquí, sinó de pensar en la infraestructura per gestionar i difondre el museu i les col·leccions de molts museus. Els informàtics solem crear problemes i després voler-los resoldre. En aquest cas, el problema que teníem és que el sistema de gestió de col·leccions del que es disposava el 2013 estava, el que es diu, acoplat amb els catàlegs en línia. És a dir, eren part del mateix proveïdor i qualsevol canvi que es volia fer s'havia de demanar, en alguns casos no es podia fer perquè era tècnic o perquè era molt car i l'ICUB estava amb les mans totalment lligades en aquest sentit. A més, els catàlegs es començaven a quedar antics ja aleshores, les interfícies eren poc dinàmiques, només es podia mostrar una imatge per objecte, etc. I el que queda clar és que això havia de canviar. Havíem de fer uns nous catàlegs, perquè encara no estàvem en el punt on ens plantejàvem canviar el gestor documental. Llavors, per fer aquests nous catàlegs vam fer èmfasi en uns conceptes que estan a l'enginyeria informàtica, però també en molts altres àmbits, que són la interoperabilitat i el principi de responsabilitat única. I ara ve el tostón que us explico el que són. La interoperabilitat, també molts de vosaltres ja és un concepte que s'ha anat coneixent molt al llarg dels anys i bàsicament és la capacitat de sistemes heterogenis per entendre i intercanviar informació. Fent ús de la interoperabilitat podem permetre fer el que es diu Create Once, Publish Everywhere, que abans la Marisa en feia referència, que és crear un cop i difon allà on vulguis i els cops que vulguis. Per què? Perquè en el moment en què jo creo sistemes que es poden parlar entre ells, ja puc difondre molt més els continguts. Amb la interoperabilitat es facilita la col·laboració entre institucions, entre sistemes i permet fer molt més accessible la informació. L'altre concepte, que és el de responsabilitat única, estrictament el que diu, a mi no m'agrada la definició, però és la que hi ha. Un component només ha de tenir una raó per canviar, això és més o menys com dir que un component només ha de tenir una responsabilitat i que en tot cas aquesta ha de ser clara, ha de ser concisa i com més acotada millor. Per què? Perquè en el moment en què jo acoto molt aquesta responsabilitat és més fàcil fer coses com provar que la fa bé, és més fàcil de mantenir-la, etc. L'exemple és bastant clar. Quants de vosaltres feu obres a casa amb una navalla multiusos? És molts cops millor anar a buscar l'eina específica per a aquella cosa que vulgueu fer i a partir d'aquí actuar. I amb això no vull dir que calgui un software per cada cosa. Això vol dir, simplement és un principi de disseny. Un software pot tenir en compte aquest principi a l'hora d'estar dissenyat, i com més aplica aquest principi, segurament més fàcil serà de mantenir i millor funcionarà. En el cas de l'ICUB, sí que són softwares diferents que fan les diferents responsabilitats en el part de gestió i difusió de les col·leccions. Llavors, molt informàtic, però porto tot escrit a mà.
Com ho vam fer a l'ICUP? Doncs, bàsicament, vam dividir el problema en tres. Disposàvem d'un sistema de gestió de col·leccions, que abans les companyes de Sagrada Família i de més deien hem pogut triar un gestor de col·leccions. Aquest no és el cas de molts de les institucions aquí presents, que per ser administració pública o de més, a vegades no és tan fàcil triar el software amb el que treballes, però en tot cas disposàvem d'un gestor de col·leccions. Va ser aleshores que vam implementar el que nosaltres hem anomenat col·leccions obertes, fent ús de Coeli, que m'atreviria a dir que vam ser segurament dels precursors o uns dels primers en fer-lo servir, i implementar a posterior els catàlegs en línia. Hem passat d'un software acoplat en un sol proveïdor a tenir-ne tres, un per cada cosa. Si fem zoom del que ens està oferint des d'aleshores a Coeli, és el que primer s'anomena un ETL, que és bàsicament extract, transform and load, agafa la informació del gestor de col·leccions, la transforma, la carrega en un índex que permet recuperar tota aquesta informació de forma eficient i ràpida i la publica en el que abans també heu comentat, una API REST, perquè els catàlegs les pintin com vulguin en cada cas. Torno un moment a l'anterior perquè aquí que només parlem de catàlegs en línia, però és molt més que això. És a dir, el fet de poder disposar de col·leccions obertes, una cosa que permet a l'ICUP és que cada museu, i abans la Marissa era un exemple pel projecte que ha explicat ella, puguin desenvolupar els seus propis projectes en base a aquesta informació. No és només els catàlegs en línia, sinó que quan un museu diu és que vull fer un projecte pel qual necessito les dades. Nosaltres no el readrecem en el gestor de col·leccions, sinó que el redrecem a les col·leccions obertes, que normalment li és molt més fàcil de gestionar i obtenir la informació. I en base a això també, per exemple, al Museu Picasso, que abans he vist les companyes per aquí, es van poder fer el seu propi catàleg en línia, diferent al de la resta de museus. Et dona aquesta versatilitat al fet d'haver-ho fet així. Aquest no és un projecte que es va fer el 2013, per tant fa 12 anys, sinó que és un projecte que fa 12 anys que dura. I com deia al principi, el 2013 es partia d'una sola aplicació. El 2015 és quan implementem el sistema de col·leccions obertes i els nous catàlegs. I un aspecte molt remarcable és que el 2021 vam canviar el gestor de col·leccions, o l'ICUP va canviar el gestor de col·leccions, sense que haguéssim de pràcticament tocar ni una coma en els catàlegs en línia. Això és molt rellevant a nivell de recursos i a nivell d'hores, perquè prou feina teníem canviant el gestor de col·leccions, perquè hi va poder ser així, perquè el sistema de col·leccions obertes era simplement que en lloc d'anar a buscar les dades aquí, ara les havia d'anar a buscar a un altre lloc, però les seguia publicant de la mateixa manera. Els beneficis han estat a optimitzar els recursos i a poder acotar molt millor les responsabilitats de cada proveïdor. Ara s'ha marxat el Pep, que és la persona que estava mirant. Que ens ha permès també versatilitat a l'hora de buscar proveïdors i productes específics per cada cas. És a dir, buscar un proveïdor o un producte que ho vulgui fer tot és molt més difícil que buscar algú que només et faci un trosset del paradigma. I ens ha permès fer accessible i reutilitzar la informació no només pels catàlegs dels museus, sinó pels diferents productes i necessitats d'informació que van sorgint. A reptes a mig i llarg termini, perquè això, com deia, és un projecte que fa molt temps que dura i ja va sent hora que justifiquem noves necessitats, una d'elles és la importació de tota aquesta informació en sistemes de business intelligence. Creiem que els gestors de col·leccions estan molt bé i cada cop estan millor, però segueixen sent eines operatives. És a dir, no tan analítiques. No ens permeten preguntes aparentment tan fàcils, molts cops, altres cops sí, de dir com ha evolucionat la meva col·lecció al llarg dels anys. Per què? Perquè el gestor de col·leccions molts cops és una foto de com estàs actualment, però no et
permet veure aquesta evolució, perquè per fer-ho m'hauria d'haver hagut descarregar la informació del gestor de col·leccions cada any i anar-la comparant entre ella. O quin és el biaix de gènere de la meva col·lecció, o quins 10 països provenen més peces de la meva col·lecció. Com deia, aquí els sistemes de Business Intelligence creiem que estan molt millor dissenyats per respondre a aquestes preguntes del que mai ho estaran les propis aplicacions de gestió de col·leccions. Finalment, l'altre repte, i del que se n'ha parlat a les dues xerrades anteriors, que jo mirava des de les bambalines per mirar ben bé aquesta última que m'estava perdent, com dissenyem els catàlegs en línia. Li vaig demanar a ChatGPT una pregunta que jo vaig trobar molt curiosa, que és: imagina't com seria un museu físic si estigués dissenyat com els catàlegs en línia. I em va generar aquestes dues imatges que segurament són molt significatives i molt exemplificadores de la sensació que pot tenir una persona a l'entrar a la majoria de catàlegs en línia, tal com els hem viscut en els últims 10 o 15 anys. I penso que, com s'ha estat dient a les xerrades anteriors, que fent ús de totes les dades que tenim i de tecnologies com la intel·ligència artificial, penso que es pot fer millor i es pot anar investigant de com proporcionem a l'usuari que sigui propi autor de la seva descoberta de les col·leccions dels museus, sobretot allò que dèieu, aquella persona que no sap què busca.